Pues estoy saludando ya al portavoz de Mesa, el Gemesí, Josep Bermúdez. Buenas tardes. Hola, bona vesprada. Bienvenido y gracias por acompañarnos, por estar aquí. Portavoz de Esquerra Unida, Pere Blanco, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Acercaros a los micros, no tengáis miedo, y así nos escucharemos todos mejor. Y por parte del Grupo Socialista, Marta Trenzano. Buenas tardes, Marta. Hola, buenas tardes. A la espera de que se incorpore a Mesa, bueno, creo que viene Gabriel. Finalmente el alcalde se le habrá complicado la agenda y nos acompaña Gabriel Palop en representación del equipo de gobierno. Gabriel, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bienvenido. Vamos a comenzar aquí este tiempo de radio. Antes que nada, se nos ha colapsado el correo electrónico con peticiones de dimisión del alcalde, por lo dicho el otro día acerca del 20N. No quiero que nos perdamos en esta historia, pero sí cuanto menos que cada cual exprese o manifieste lo que crea conveniente al respecto. A ver, desde Mesa al Gemesí, ¿qué hay que decir sobre estas afirmaciones del alcalde de Gemesí, Vicente Ramón García? Des de Mesa al Gemesí no hem demanat directament la dimissió, simplement es trobarem en la notícia. A mi em passaren un vídeo amb les declaracions, amb la intervenció d'aquest fragment del alcalde del Gemesí. Crec que són unes paraules desafortunades i el que farem immediatament ha sigut demanar públicament l'aclariment de a quines grans persones, si parlava de grans persones, a quines grans persones s'estava referint i si tal com nosaltres interpretàvem, perquè no afirma els noms i cognoms de a qui està fent referència, si podia estar referint-se a Francisco Franco, doncs demanàvem una rectificació perquè consideràvem que Francisco Franco és un personatge que forma part de la història d'Espanya, per el que tots sabem, però mai el qualificaríem i no creguem afortunat qualificar-lo de grans persones. Nosaltres hem demanat simplement un aclariment i si era així tal com nosaltres interpretàvem, una rectificació perquè l'alcalde del Gemesí és una persona que ha estat elegida per les urnes, ha estat elegida democràticament i creguem que no pot estar afirmant el que nosaltres interpretàvem. Desde Esquerra Unida, ¿qué planteamiento se hace? Bé, doncs, molt paregut, la veritat, perquè juntant també aquestes declaracions l'altre dia i la nota que he llegit en premsa, diguem, coses que ja contestarem com que no eren certes, eren mentira exactament, perquè ens acusava de que estàvem érem auditaurients i després anàvem als bous i que això ja desmentirem. Juntant aquestes dues coses dic, entenem que sí, que probablement optem per demanar la dimissió. No sé si era la proximitat del senyor Rus al seu costat el que va inspirar al senyor alcalde, però entenem que el que seria exigible és demanar-li que sigui l'alcalde de tots en tots els llocs, que perquè sigui un acte del PP seguís sent l'alcalde de tots, encara que evidentment no va dir el mateix en un acte del PP que en l'Ajuntament en Esplugues. Desde el Grupo Socialista, Marta Trenzano. Sí, bé, nosaltres hem demanat la dimissió de l'alcalde perquè entenem que una persona ha de ser conseqüent amb allò que pensa. Una persona que ha sigut escollida democràticament en les urnes amb el recolzament de la majoria de ciutadans no pot fer una alegoria de personatges com Francisco Franco i el que ens sembla més greu ja no és el fet que ho hagi dit en la calentura de l'acte davant dels màxims representants de la dreta valenciana, sinó que avui ens trobem una sorpresa al diari Levante que davant de la nota que ha fet Mesa al Gemesí, allí apareix la resposta del senyor García en la qual es ratifica amb el que ha dit. No és que es retracta, sinó que es ratifica. I nosaltres pensem que si de veres pensa ell que el senyor Franco és una gran persona, que és molt important per a la història d'Espanya, doncs el que no hauria de fer és plegar trastos i anar-se'n a sa casa, perquè no cap en una institució democràtica com és l'Ajuntament del Gemesí una persona que pensi d'aquesta manera. Y desde el equipo de gobierno, desde el Grupo Popular, Gabriel Palop. Jo crec que és una polèmica artificial. Jo estava en aquest acte, no li donaré importància perquè crec que no se va fer referència a ninguna persona, els noms són vosaltres, i dia morir Tolstoi també, morir Durruti, i jo crec que en ningú cas ningú ha tret conclusions de que estiguem pensant en Durruti, encara que fora un gran militar en aquell moment, i jo crec que no s'ha dit res d'això. S'ha fet un comentari sense més transcendència. La trajectòria de Vicent, que ha estat sempre en partits democràtics totalment, ha estat en el PD, ha estat en la UCD, ha estat en el Partit Popular, i no hi ha ninguna cosa que puga justificar que se diga això. Simplement, jo crec que no era més importància les paraules, les persones, els noms que han posat després a altres persones,
i va parlar i entenc jo des d'un punt de vista històric. Efectivament, n'hi ha una història com n'hi ha en altres reis i tal, però que no vol dir que n'hi hagi una sintonia, sinó simplement són moments de la història d'Espanya desagradables, molt desagradables, perquè darrere d'això hi ha molts drames de persones. Jo crec que de que n'hi ha que ser majors i superar aquest tipus d'històries que ja no... Jo crec que ja portem molts anys de democràcia, gràcies a Déu, la voluntat dels partits polítics des que estan al meu costat i per suport la nostra és de convivència i per més crec que són polèmiques que estan molt divertides en les tertúlies però que no van més lluny. Bueno, pues ya los hemos escuchado a todos. Igual, això, de totes maneres, per no entrar en la segona part de les declaracions, de lo de la mort després política, perquè en principi no ho he fet així, de Zapatero que no acaba. Yo quiero añadir algo ahí, es decir, yo creo que ahí se le olvidó, pero vamos, que se da por entendido que vull pensar que sí, això ho tenim clar. Jo no qüestione la trajectòria democràtica de Vicent, jo el conec personalment i tenim les nostres discrepàncies ideològiques, però evidentment jo això no ho poso mai en qüestió. Per això el que demanava, i el que nosaltres demanàvem en la nota de premsa d'avui, és que aclarira, perquè, clar, vull dir, estem en l'estat espanyol i quan diguem vintena, quan ens assabentarem de la data de les eleccions, tots pensarem en el mateix. La data de vintena, jo vaig tindre que anar a buscar qui més havia mort i jo no sé si tu ho sabies, la teva cultura arriba tant, però jo no sabia que Tolstoi havia mort. Recordava lo de Durruti i també tenia referència, recordava de Croce, que és un filòsof. No sabia que és un camp. Ja, però jo sí que sabia que l'associava. Aleshores, si ell estaria pensant en algú, ell estava pensant en algú, no hauria estat mal que haver dit, mira, bueno, pues, és un xiste fàcil, jo crec que és una situació d'un míting polític i tal, i que li hauria llevat, diguem-ne, ferro a l'assumpte. I si s'estava referint a aquestes persones, bastava el canviar el dir persones, grans persones en personatges. És a dir, Franco és un personatge de la història i no podem i no deguem eliminar-lo, perquè deguem de saber què ha passat. Ara, personatges grans de la història n'hi ha, importants perquè formen part de la història, però forma part de la història Stalin, forma part de la història Pol Pot, forma part de la història Hitler, però també formen part Gandhi, Luther King, etc. Aleshores, jo, de tota aquesta sèrie de persones, anomenaria grans persones a unes quantes, a Luther King, a Gandhi, a Madre Teresa de Calcuta, podrien discutir, però altres no. Aleshores, crec que n'hi ha unes paraules desafortunades i que el que haver estat mal, que el que haver estat bé hauria sigut una mena de rectificació o aclariment. No va ser el millor moment i tal. El que en el diari Levante es ratifique, en el diari Levante, per exemple... Jo crec que el que diu ell és simplement que, precisament, el que diu no teniu una importància el que ha dit perquè no ha dit pensant en ningú, és que ens no heu posat vosaltres, és que doneu importància, és que esteu contínuament intentant reivindicar algo que fa 80 anys, no dic un concret, perquè mos conem que no és de Xina, però moltes vegades mos sentim que estem vivint fa 80 anys, jo crec que estem ja en el segle XXI, per tant, la millor rectificació que pot fer l'alcalde és dir, jo no s'ha dit res, perquè és que no s'ha dit res, ha sigut un poc un comentari que probablement desafortunat, fora de lloc, però ja està, però que ell estic convençut perquè el conec personal i el coneixes també, per tant jo crec que estem donant-li una importància tremenda a algo que... No hauria estat mal un aclariment més clar, pero bueno, nada, que cada oyente saque sus conclusiones al respecto. Estamos en toros. Yo sé que la fiesta se vive con intensidad aquí en el Genesí, pero cuando hablamos de puramente toros, la cosa ya se polariza un poquito más. Y si hablamos de becerradas, ya la cosa cambia por completo. Quiero conocer la opinión de todos ustedes con respecto al tema de las becerradas cadafaleras. Comenzando por Pere Blanco, que parece que es el... Sí, claro. Pues la nostra postura està tan clara que jo dic que esta és la segona legislatura i en la passada, a cada any, havia presentat una moció semblant al que s'ha presentat enguany demanant que les becerrades s'acabaren. Entenc que en Esquerra Unida és una organització plural, que altres sembla que no entenen que puguen haver organitzacions plurals on les idees i les opinions siguin distintes dins dels mateixos militants, i tenim gent que tots els anys li agrada pujar els bous, puja els bous quan pot i li encanten, i són gent que ha sigut fundadora d'Esquerra Unida i que continua sent militant d'Esquerra Unida. I tenim gent que està directament contra els bous, és directament antitaurina, alguna gent, poca en realitat. Però en el que tots coincidim, els taurins i els antitaurins, els que és inacceptable el que està fent les becerrades. Per això ja va, en la d'enguany 5,
esta que diu en l'Ajuntament, que se presenta aquesta mateixa moció, recolzada per les HMSI i presentada conjuntament. Entenc que en realitat no li fa cap favor les becerrades a la festa, al contrari. Si les becerrades desaparegueren la festa guanyaria en tots els sentits, guanyaria en tots els sentits, perquè no per res es podrien fer participacions de les penyes carafaleres de qualsevol altra manera, amb o sense bous, però sense maltracte, i la festa guanyaria, sincerament. La festa i el poble, perquè ens coneguin per la Mare de Déu a tots ens encanta i per això estem peleant perquè se declare patrimoni universal. Però que, per l'altra banda, aparega això contínuament tots els anys en la festa. Entenem que seria molt positiu que això acabara ja definitivament. Sí, bé, des del Partit Socialista seguida acabarem saber de la notícia de que des HMSI i Esquerra Unida havien presentat aquesta moció. Nosaltres esperem un aclariment sobre la nostra postura en els mitjans de comunicació i nosaltres el que farem és proposar sentar a totes les parts implicades, que serien els grups polítics, serien els organitzadors de la festa, en aquest cas la Comissió Taurina, i els participants d'aquesta part de la festa, que són les penyes carafaleres, i mirar d'arribar a un consens per a modificar la manera de celebrar aquestes becerrades. Nosaltres d'entrada pensem que les becerrades poden continuar fent-se, és a dir, es pot fer una presentació perquè la gent s'ho passa bé i entreté al públic i es pot fer un toreig d'un becerro, com una capella, com es fa en moltes places d'arreu d'Espanya, però nosaltres estem disposats a treballar per a que tota aquesta part de l'espectacle que suposa una tortura que entenem innecessària per a l'animal s'elimini. Al mateix temps que també suposa un perill i un risc per a la integritat física de les persones que participen, perquè empren eines que no estan acostumats a utilitzar i evidentment poden fer-se mal. El dilluns passat vam estar presents el Partit Socialista en les becerrades. De fet, Pere Gregori va ser qui va presidir la becerrada del dilluns. És cert que ha hagut una xicoteta modificació, perquè antes no sé, jo no recordo que mai en la vida un animal hagi anat al corral després d'haver-li pegat un número determinat d'estocs, però nosaltres entenem que això no és suficient. Però també entenem que el prohibir-ho, el imposar una prohibició tampoc és la manera de aconseguir les coses, perquè això pot provocar en la gent una reacció en contra de l'opinió que nosaltres defensem, i entenem que és des del consens, des de l'acord i des de fer fora a les penyes que això embruta el nom del HMSI i la imatge del HMSI arreu de tota Espanya, que aconseguirem modificar aquesta activitat i eliminar tot allò que pugui fer patir repetits de manera innecessària a un vedell de poca edat. I des de més al HMSI, com se contempla? Doncs des de més al HMSI, evidentment primer reconèixer la tasca que durant aquests 4 anys està fent Esquerra Unida i en concret Pere en la corporació, perquè com ella ha dit presentaren la moció en anys anteriors, nosaltres ens hem sumat a un carro que ja estava en marxa perquè coincidim plenament en el plantejament d'Esquerra Unida. Més al HMSI s'ha pronunciat claríssimament a favor de l'evolució de les becerrades, almenys tal com les coneguem, però nosaltres també hem deixat clar, al igual que Esquerra Unida, que som un col·lectiu plural i jo tinc nosaltres tenim militants que han sigut cadafalers, que continuen sent cadafalers i que participen de la festa. Per tant, cal separar el debat de les becerrades del debat més general, no únicament, sinó que és el debat de l'existència o no de la tauromàquia. Aleshores, tenint en compte que les becerrades són una particularitat, una idiosincràsia de la festa del HMSI, nosaltres coincidim en que són perfectament prescindibles, que potenciarien la festa, que li llevarien ixe lastre i inclús ixa tensió. I jo voldria, per no repetir-me en el que han dit els meus companys, jo voldria recordar que la moció tenia 2 parts. Una era reclamar la supressió de les becerrades. Entenem per becerrades el banderillejar, el matar al becerro amb les estocades. Tenia una segona part i és que si no se considerava això, que es preguntara al poble. Jo sí que penso que n'hi ha una cosa claríssima. És cert que les penyes calafaleres són unes associacions, diguem-ne, privades, d'un grup de gent que és el que munta la festa, però també és cert que la festa se celebra en un lloc públic i que la festa és una festa que té el reconeixement de ser una festa a nivell del poble, perquè no hi ha escola,
és una festa des del punt de vista docent, el Consell Escolar no fa escola per a potenciar una festa que és local, en la qual únicament no participen escarafalers o esquevans, sinó que és de tot. La imatge que queda afectada no és la imatge d'escarafalers, és la imatge del Xemesí, és a dir, quan apareguem en els mitjans de comunicació apareix que en el Xemesí, no que determinades persones del Xemesí fan això. Aleshores, nosaltres pensàvem que estaria bé